Estem arribant al final d'esta gala i en uns minuts acomiadarem el 1922. Però m'agradaria fer-vos un últim spoiler. En 2023 se celebrarà el 50 aniversari de la recuperació de la moixaranga a Algemesí. I esta és una tradició que als valencians ens representa. Diuen que dos valencians no estan d'acord mai en res. I és veritat, perquè som un poble que ens agrada barallar-nos, que ens agrada discutir. Discutim per tot. Per la política, pel futbol, per les festes, pels ingredients de la paella. I mentre nosaltres discutim, els altres van fent. Però la moixaranga simbolitza una altra cara dels valencians. La moixaranga simbolitza la nostra força, la nostra resistència, quan anem tots junts, units per un mateix objectiu. Per això, en esta nit tan especial, vull demanar un desig. M'agradaria que algun dia, per variar, les valencianes i els valencians anaren tots a l'una. M'encantaria que per un moment deixarem les nostres diferències al marge i es farem costat els uns als altres. Seria bonic, no? I jo crec que hi seríem guanyant, perquè quan creem en nosaltres mateixos com a poble, quan ens unim, quan fem pinya, som capaços de tocar el cel amb la punta dels dits. Vale? Vale, va, agarreu-se tots. Vale, tranquil·lets. Vale, fem la pinya bé. Vale, preparats. Vale, tots a la pinya. A damunt! Vale, tranquil·lets. Solteu-se ja plom, Joni, mira tu. Vale, aplom ahí. Tranquil·lets. Vale, espereu-se. A les escales. Estrecha la vegada. Espereu-se, Òscar. Vale, Òscar, estrech. Vale, molt bé. Vale, molt bé, està molt bé. Vale, Carrana, ara li ajudes allà en la mà. Vale, Sergi amunt. Vale, aguanteu ahí. Mira, que està molt bé. Vale, aguanteu ahí. Vale, Sergi. Vale, poquet a poquet, ben apegadets. Vale, Sergi, la mà al cap. Xina, agarra la graneta. Vale, m'amugau. Molt bé, següent. La graneta. Vale. Vale, Sergi avall. Vale, aguanteu ara, Alceu les escales. Vale, aguanteu. Vale, molt bé, molt bé. Vale. Vale, molt bé, aguanteu ara, Vinga, que no està avall. Vale, 3 a la vegada. Molt bé. Ara, espereu-se, aguanteu el primer pis ahí, aguanteu. Vale, baixeu les escales, Canana. Vale, gireu. Perfecte. Molt bé.